Hola, soc Pepe Vidal, candidat per Esquerra Republicana a l'Alt Pirineu i Aran. Lloc preferit del Pallars. Les muntanyes de Viuse. Menjar preferit. Conill amb murgues. Un indret per desconnectar. A la vora de la Noguera Pallaresa. Un llibre que recomanaries. El de Pep Coll de les muntanyes Balaïdes. I una pel·lícula? Les veus del Pamano. L'últim concert on ha anat? Els de la Festa Major de Llavorsí o Sopa de Cabra de fa 10 anys. La sèrie o programa preferit de la teva infància? Dallas, ja que va ser la primera que es va doblar al català l'any 1983. El que em fa més patir és el canvi climàtic i les injustícies i poder garantir unes condicions de vida dignes per a tots la nostra gent de tota la nostra demarcació. I el que més felicitat et dona? Estar amb la família. I finalment, un polític o política referent per a tu? L'Oriol Junqueras.